Després de l'incident de la bandera, la setmana passada, l'Ajuntament reforça les mesures de seguretat per accedir a l'edifici consistorial del Raval de Montserrat. D'una banda, s'ha reforçat la presència policial que fins ara hi havia a l'entrada, de manera que un dels agents del cos de guàrdia està permanentment al vestíbul d'entrada i es manté l'habitual agent a l'atri de l'edifici. D'altra banda, a més de continuar demanant l'acreditació amb el document nacional d'identitat per accedir a qualsevol dependència, a partir d'ara s'acompanyarà personalment els visitants als despatxos o als espais corresponents, tant si són visites a regidors o partits, com al personal d'empreses de manteniment. També es faran algunes millores en la distribució del mobiliari d'entrada per fer l'accés més segur i ampliar la visibilitat del personal municipal cap a l'escala. Amb tot, es vol preservar el caràcter d'obertura de l'edifici a la ciutadania que l'Ajuntament ha tingut fins ara. Per això es manté la via de pas que comunica el Raval de Montserrat amb la plaça Didó per l'interior de l'edifici, un recorregut força utilitzat per nombrosos ciutadans que fan gestions a les dependències municipals. Terrassa té 215.706 habitants. Són les dades del Padró Municipal actualitzades a 1 de gener de 2014. La ciutat torna a guanyar habitants en concret 437, després que el 2012 registrés un saldo negatiu que va ser de 776 persones. Les xifres indiquen que la població terrassenca s'estaria estabilitzant després de dues dècades d'increments constants. En els últims 20 anys, Terrassa ha guanyat més de 54.000 habitants. Especialment significatives van ser les pujades experi experimentades entre 2002 i 2005, període en què Terrassa creixia a un ritme que superava els 5.000 habitants per any. De fet, va ser el 2005 quan la població local va superar la barrera de les 200.000 persones. Pel que fa a les entrades i sortides, les xifres queden pràcticament equilibrades. Si bé consta que han marxat de Terrassa 6.879 persones, n'han entrat 6.668. Les dades del Padró Municipal de Terrassa contrasten amb les que s'han donat a conèixer de la resta de Catalunya i d'Espanya. En tots dos casos, els habitants han disminuït. Catalunya ha perdut població per segon any consecutiu. El descens de ciutadans ha estat de 40.668 persones. Un dels principals motius ha estat la sortida de 72.000 immigrants, una xifra que doble la de l'any anterior. Pel que fa a Espanya, la població també ha disminuït. En aquest cas, la xifra és de 404.619 persones menys. We'll be right back. Durant el primer trimestre de l'any s'han signat 685 contractes de lloguer d'habitatges a Terrassa. Són les dades que facilita la Cambra de la Propietat dins del seu informe d'evolució del mercat. Es tracta d'una xifra pràcticament igual a la del mateix període del 2013 i creix un 22,7% respecte al quart trimestre de l'any passat. Per a la cambra, l'estudi indica que es manté la forta contractació d'habitatges en lloguer a la ciutat. Una altra dada significativa és el preu mig d'aquests lloguers, 438 euros amb 7 cèntims mensuals, un 4,56% menys en relació al primer trimestre de 2013. Tot i la tendència de preus a la baixa confirmada segons la cambra, aquests lloguers són una mica superiors als del final de l'exercici passat per barris, només dos, centre i les fonts Camparallada, pugen preus si comparem el primer trimestre de 2013 i 2014. Aquests increments, però, són baixos. Un 2% al centre, situant el preu mig del lloguer d'habitatges en uns 535 euros mensuals i uns 468 euros a les fonts camparellada. A la resta de zones, baixen. Destaca que en Anglada escoles amb un descens de l'11,53% i situant el preu mig del lloguer dels pisos per sota dels 400 euros. el PSC fa una crida a la participació a les properes eleccions europees el 25 de maig. En la presentació de la campanya socialista, el regidor de Relacions Institucionals, Juan Antonio Gallardo, ha remarcat la importància d'aquests comissis, tot i la històrica baixa participació que acostumen a registrar. Gallardo recorda que per primera vegada serà el Parlament Europeu qui escollirà directament el president de la Comissió Europea i considera que aquestes eleccions són propícies perquè Europa faci un tom cap a l'esquerra. I si votem això és el que nosaltres defensem, candidatures d'esquerra, aconseguirem que la Comissió Europea estigui presidida per un polític amb polítiques d'esquerra. I aconseguirem que aquestes polítiques que actualment s'estan duent a terme a Europa, que són polítiques molt conservadores, canviïn. I canviïn cap a polítiques més socials, d'impuls econòmic i sobretot de protecció dels socials i laborals. El PSC penjarà 200 banderoles amb l'eslògan Canviem Europa, Aturem Rajoy, per a les principals avingudes de la ciutat i es vol arribar a 3.500 domicilis amb el porta a porta. També es farà un cafè tertúlia a cada districte per explicar el projecte socialista. L'acte principal de la Federació Vallès-Oues serà el 12 de maig a Rubí, on hi serà l'exlandecari Patxi López. Nosaltres eh, hem preparat una campanya oberta, transparent, positiva, hi ha molta explicació del que és el projecte d'Europa. Intentarem arribar amb els ciutadans. Sabem que el tema d'Europa no és el tema que, que més ven, però sí que hem la gent ha d'entendre que, tot el que totes les decisions que es prenen a Brussel·les o a Estrasburg tenen una afectació directa amb els ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Els quatre partits amb representació a l'Ajuntament han acordat no fer cap acte de campanya el proper cap de setmana per no eclipsar la fira modernista. Terrassa disposa d'una nova eina per conèixer el seu passat industrial i modernista a través dels edificis més emblemàtics de l'època. Es tracta de l'aplicació Terrassa Augmentada, apte per a mòbils i tauletes que s'ha presentat aquest dimecres al Museu de la Ciència. Està pensada tant pels propis terrassencs, especialment pels joves que no coneixen aquest passat industrial, com pels turistes. En total són 19 edificis, una selecció dels quals formen part d'un itinerari bàsic. Entre aquests, el mateix vapor a Imerica, Mat i Jové, seu del Museu de la Ciència, la Masia Freixa i l'Ajuntament, el Mercat de la Independència, el Teatre Principal o el Gran Casino, entre d'altres. En cadascun d'aquests edificis hi ha una desigualterra. Des d'aquí hem d'activar la càmera, enfocar l'edifici i a la pantalla ens superposarà una foto antiga feta des del mateix lloc. A partir d'aquí podrem veure imatges i vídeos relacionats amb l'edifici, escoltar anècdotes i curiositats i conèixer més informació. L'aplicació l'ha desenvolupat la Fundació Idoscat, conjuntament amb el Museu de la Ciència, i amb la col·laboració de l'Institut Torre del Palau i del Museu de Terrassa. En aquest cas el que necessitàvem eren imatges antigues que estiguessin capturades des del mateix punt que nosaltres ara, visitant la ciutat, podem veure. Per tant, quan un viatge actualment i fa aquest itinerari es anirà trobant diferents marques al terra que t'indica el punt de visualització de la retat augmentada i, per tant, les fotografies antigues que visualitzem són fotografies que havien pres des d'aquell mateix lloc. Pots utilitzar-la així, pim-pam, però també té substància. És a dir, sempre aquest joc entra, que l'aplicació sigui lúdica i ho hem intentat que sigui i distreta i divertida, no? però que també pugui haver-hi un pas més enllà que et permeti també doncs, bueno, saber una mica més i al final doncs, allò que diem la gent més, més informada és molt més capaç de, de, de triar millor. L'aplicació és gratuïta i un cop descarregada no cal connexió a internet per consultar-la. De moment està disponible pel sistema operatiu Android a partir de la versió 4. La versió per iPhone es podrà instal·lar en les properes hores. Gran paper de la joventut esportiva Terrassa en el 14è ciutat de Terrassa de bàsquet femení que va organitzar fins diumenge al pavelló de Can Jufresa. El club terrassenc es va emportar el títol en mini de primer any i va acabar segon en mini de segon. En preinfantil, la victòria va correspondre a l'Uni Girona. En la categoria mini de primer any, novetat en aquesta edició, la JET va superar en semifinals el Ros Casares de València i en la final va derrotar el Club Natació Sabadell per 44-36. A més, la Garenca Alba Comas va ser escollida millor jugadora del torneig en aquesta categoria. L'altre representant terrassenc, el col·legi Serra de l'UBAC, es va endur el premi Fair Play atorgat per la Federació Catalana de Bàsquet. En mini de segon any, la primera posició va correspondre al Joventut L'Hospitalet, que en la final va superar la JET per un ajustat 45 a 46. Les terrasenques es van desfer en semifinals del Pilar de València. Laia Lamana, de l'Hospitalet, va ser guardonada com a MVP de la competició. En categoria preinfantil, el títol també es va quedar a Catalunya l'Uni Girona va derrotar en la final el Joventut de Badalona per 53 a 47. La Jet va finalitzar en penúltima posició. Sara Ortuño, jugadora de la penya, va ser escollida com la millor jugadora del torneig. A més de l'èxit de participació i de la qualitat dels equips, la competició va comptar amb una gran presència de públic a les graderies al llarg dels tres dies que va durar el torneig. Després de vuit anys de lluita i cap solució, els afectats pel cas de frau del Fòrum Filatèlico a Finsa i Arte i Naturaleza convoquen una concentració aquest dissabte a Madrid per reclamar al el govern els seus estalvis. L'Associació de Consumidors de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya ha reunit aquest dimarts al Centre Cívic President Macià a una dotzena d'afectats terrassencs. La DICAE insta el govern a assumir les quantitats com a crèdit ordinari. Els afectats eh, tenen un crèdit reconegut, és a dir, l'empresa els hi deu eh, els seus estalvis. I això ara mateix està en un procés concursal que va molt lent. Com que el procés concursal va tan lent i han passat 8 anys, el que proposem és que aquests drets de crèdit se'ls quedi l'ICO i l'ICO pagui els afectats els seus estalvis. És a dir, si jo tenia 10.000 euros a, a fòrum, doncs que aquests drets de crèdit per cobrar-los se'ls quedi l'Estat perquè l'Estat em pugui avançar a mi els meus estalvis, que són meus. El fòrum filatèlic i ja afins van ser intervingudes al maig del 2006 acusades de blanquets de capital i administració de lleial per actuar segons l'acusació amb un sistema clàssic piramidal. Les empreses prometien rendibilitats fixes més grans que les inversions tradicionals amb la compra i revalorització de segells. Es calcula que l'estafa arriba als 4.800 milions d'euros provenents dels estalvis de 470.000 inversors, 33.000 dels quals catalans. Abans de les preferents, l'estafa més gran en estalvis a l'estat espanyol. Són usuaris d'alguns dels projectes del programa municipal d'Horts Urbans. Avui acaben el curs d'iniciació a l'horticultura ecològica organitzat pel Servei de Medi Ambient. Han estat sis sessions en total, dues de teòriques i quatre de pràctiques a l'Hort de Torre Sana. Han après conceptes bàsics d'horticultura, com la preparació de la terra, la fertilització, el rec, la planificació, la plantació, el control de paràsits o la collita, entre d'altres. Bueno, són, són poques hores de pràctiques i, clar, són dos dies l'ideal de, de les pràctiques, entenc, que seria anar fent, no? Conforme es va treballant van sorgint els dubtes, llavors conforme van sorgint els dubtes vas aplicant o decidint eh, què fem o què no fem. Preparar-te el terra, preparar una mica al terra, plantar llavors i ara plantar una mica de, de planter... bueno, he après que és important cuidar la terra, o sigui, treballar molt la terra abans de començar a plantar o a sembrar qualsevol cosa que és una de les coses que normalment no tens en compte, vull dir, de seguida d'arribes i si vols allò, ficar la, les llavors, etc. Però, vull dir, ja que cuidar la terra, mimar-la molt, treballar-la i després plantar. I després, bueno, pues, continuar-la cuidant, traient les males herbes i, sobretot, regant molt. Al curs hi han participat una trentena de persones dividides en dos grups. Són tres o quatre de cadascun dels vuit projectes en funcionament, amb la intenció que ara transmetin tot allò que han après a la resta de companys que serveixi el grup que promou el projecte no, per començar a tirar endavant eh, doncs, l'horta i el projecte que els volen tirar, que, que, els volen fer. No? Ens semblava important doncs, fer un cop de mà amb una persona experta que els hi pogués d'alguna manera doncs, ajudar, donar suport, assessorar i transmetre una sèrie de coneixements que són importants sobretot a l'inici. Els vuit projectes participants del programa d'Horts Urbans són les associacions de veïns de Can Tosell, i Montserrat, les AMPA de les escoles Ponent i El Vapor, el grup de joves de Can Anglada i les associacions Plantem-nos i Sembrant Ciutat. Gran paper de la joventut esportiva Terrassa en el 14è Ciutat de Terrassa de bàsquet femení que va organitzar fins diumenge el pavelló de Can Jofresa. El club terrasenc es va emportar el títol en mini de primer any i va acabar segon en mini de segon. En preinfantil, la victòria va correspondre a l'Uni Girona. En la categoria mini de primer any, novetat en aquesta edició, la JET va superar en semifinals el Ros Casares de València i en la final va derrotar el Club Natació Sabadell per 44-36. A més, la Garenca Alba Comas va ser escollida millor jugadora del torneig en aquesta categoria. L'altre representant terrasseny, el Col·legi Serra de l'Ubac, es va endur el Premi Fair Play atorgat per la Federació Catalana de Bàsquet. En mini de segon any, la primera posició va correspondre al Joventut L'Hospitalet, que en la final va superar la JET per un ajustat 45 a 46. Les terrasenques es van desfer en semifinals del Pilar de València. L'Ai Alemana de L'Hospitalet va ser guardonada com a MVP de la competició. En categoria preinfantil, el títol també es va quedar a Catalunya. L'Uni Girona va derrotar en la final el Joventut de Badalona per 53 a 47. La Jet va finalitzar en penúltima posició. Sara Ortuño, jugadora de la penya, va ser escollida com la millor jugadora del torneig. A més de l'èxit de participació i de la qualitat dels equips, la competició va comptar amb una gran presència de públic a les graderies al llarg dels tres dies que va durar el torneig. El Sant Pere Salmaní ha evitat els llocs de descens directe a la primera catalana després de derrotar el passat diumenge el Club Bàsquet Gavà, un rebal directe per 66 a 48. Quan falta una jornada per finalitzar la fase regular, el conjunt de Xavi Camacho acabarà en la tretzena posició, passi el que passi en l'últim partit a la pista del CC de Barcelona, per la qual cosa està obligat a disputar la promoció per la permanència amb el factor pista en contra. El Sant Pere va haver de treballar de valent durant la primera meitat davant d'un rival que s'hi jugava molt en aquest partit, ja que en cas de victòria podia deixar enrere els llocs de promoció de descens. La igualtat va ser màxima en els dos primers quarts, arribant-se al descans amb un mínim avantatge per als visitants, 27 a 30. Un parcial de 20 a 3 en el tercer període va ser clau en el desenllaç final, ja que els agarencs van aconseguir una renda que van saber administrar molt bé fins al final del partit. L'altre representant del grup segon de la Copa Catalunya, l'Esfèric, va perdre per 64-84 amb el grup Barna en l'últim partit a casa. En el grup primer de Copa derrota també per el Natació Terrassa, que va caure per 101 a 88 a la pista del Sant Adrià. L'equip de Vicente Gómez està obligat a disputar també el play-out de descens, tot i que dependrà del que faci a la darrera jornada a casa contra el Prat per saber si tindrà o no el factor pista a favor. La joventut esportiva Terrassa ha posat punt final a la temporada amb la disputa diumenge del darrer partit de la fase de permanència. El conjunt de Pere Sancerni, que ja fa setmanes que es va assegurar la permanència a la Copa Catalunya, només s'hi jugava a acabar primer de grup. Al final, però, això no va poder ser perquè va perdre contra els Reus Ploms per 54 a 57 i el Platges de Mataró va guanyar. Les agarenques acaben terceres. La Jet no va saber tancar el partit davant del Reus i això que va arribar a disposar d'avantatges de fins a 10 punts en la primera meitat. Les terrasenques van ser superiors al seu rival gràcies a l'encert en atac del seu joc exterior, però les pivots visitants van agafar la responsabilitat ofensiva i van equilibrar el partit al descans, el qual es va arribar amb 30 a 28. A la represa, les reusenques van ser superiors i es van acabar emportant la victòria, tot i que aquesta no els ha servit per deixar enrere la promoció per a la permanència. A la primera catalana femenina, en canvi, sort diversa. El club natació Terrassa va derrotar 54 a 52 al Viladecans B, mentre que la JET B va perdre la pista de l'Olesa per 58 a 46. L'equip de Jordi Segura és 14è i ara per ara jugaria el play-out per a la permanència, però necessita guanyar un dels dos partits que queden per al final de la fase regular per evitar matemàticament els llocs de descens directe.